Per cert, diada que ha acabat amb una remullada general a la piscina, perquè la calor que ha fet aquest cap de setmana per fer castells és realment admirable, amb temperatures extremes que doncs, han dificultat encara més la feina dels castellers. Anem cap a la Mora, allà al costat de la platgeta, si estava millor, vam tenir castells aquest dissabte. Doncs sí, és obvi que, donades les circumstàncies meteorològiques i també del calendari, les colles s'ho prenguin amb una mica més de calma i busquin, doncs això, piscines, remullades i un ambient una mica més distès. Doncs som-hi, cap a la Mora, aquest barri de Tarragona, i teníem castells aquest dissabte a la tarda, amb una temperatura una mica més suau. Anem a repassar com van anar aquests castells, començant per la colla Joves Xiquets de Valls, que els tindrem d'aquí una estona a la Diada del Firagós, evidentment, en parlarem del Firagós, però la Joves va fer també castell de la Mora. Sí, amb la ressaca del Firagost vam poder veure doncs, aquest 4 de 8 descarregat, també el 3 de 8 que ara tenim en pantalla i que completava una actuació doncs, més aviat còmoda de les Joves de Valls i el 3 de 8 que el van acompanyar del 4 que ara vèiem i finalment també d'un 7 de 7 que van també descarregar sense problemes en aquesta Diada de l'Amor a Tarragona. I també hi eren en aquesta diada els Tirallongues de Manresa, que aquest cap de setmana no actuaven a Millars, però en canvi sí que portaven el 4 de 8. Aquí el veieu un any després d'haver fet el primer, Jordi. Bonic idil·li dels Tirallongues amb el 4 de 8. En porten 10, és aquest el desè de la seva història, i en només un any doncs, resulta aquest castell que ha anat francament bé. El 4 de 8 el van acompanyar, ara ho veieu, del 5 de 7, i van tancar la seva actuació a la Mora amb el 4 de 7 amb Begulla. Anem a sentir la seva cap de colla, la Gisela Racero, m'imagino que contenta per aquest 4 de 8, però també ja pensant en possibles reptes futurs. De fet, és una superdiada, hem fet una superdiada perquè l'any passat vam descarregar el nostre primer 4 de 8 just fa un any a Millars i aquest any doncs, en portem 10 i seguim en el mateix ritme. I aquests són, atenció, un dels protagonistes també del cap de setmana, els Nois de la Torre, que han actuat avui als Pallaresos. Ara repassarem els castells que ja han fet, però de moment comencem amb el que van fer ahir a la Mora, que van ser ni més ni menys que castells de 7 com el 3 de 7 amb l'agulla. I atenció, aquest detall, Jordi. El 4 de 7, amb aquest pis on ens concentrem ara, el pis de terços construït exclusivament per castelleres, per dones, que evidentment van guanyant terreny mica en mica i ja era hora en tots els pisos dels castells. Van acabar aquesta Diada de la Mora, que com veiem va començar amb el 3 de 7 amb agulla i el 4 de 7 amb el 3 de 7. I avui els pallaresos han descarregat el 5 de 7, el 3 de 7 aixecat per sota i el 4 de 7 amb l'agulla. Molt bon cap de setmana dels Nois de la Torre. I també molt bon moment en general per tots ells. I, evidentment, també hi eren en aquesta diada els veïns de Torredembarra, els d'Altafulla, els castellers d'Altafulla, que en aquest cas hi van portar un castell de 7 a més de castells de 6. Sí, el 4 de 6 amb agulla que ara veiem, el 2 de 6 que també vam poder descarregar, aquí el tenim en imatges, i van acompanyar aquests dos castells de 6 amb el 3 de 7. Ja ho veieu, una diada tranquil·la també aquesta de la Mora. En un cap de setmana podríem dir que moltes colles s'han pres unes merescudes vacances i doncs, hi ha hagut castells de 7 i de 8 importants, com acabem de veure en aquest repàs, aquestes tres diades.